tercera divisió, el Sant Andreu i el Reus comanden la classificació després de dues victòries suadíssimes. Els andreuencs, que per cert han pitjat l'ex del Lleida, Pablo Sierra, van haver de remuntar un gol en contra enfront del Palamós, una de les revelacions d'aquesta temporada. I el Reus també va patir moltíssim per superar l'Europa, el Nou Cervell. El partit del Narcís Sala va estar marcat per la polèmica. Els empordanesos van estar a punt de fer saltar la sorpresa després de lançar-se en el minut 32 amb aquest gol de Jaume Duran. Però en el minut 40 va arribar un incident que va descentrar els visitants. Segons diversos testimonis, un seguidor local va llançar una pilota que havia anat a la graderia a la cara del jugador visitant Xavi Giró. El jugador va haver de ser atès i l'expedició palamosina va demanar sense èxit que l'àrbitre Sánchez Rico suspengués el partit. El joc va estar aturat uns 10 minuts, però es va reprendre a la segona meitat. És que no es pot permetre això que ha passat avui, un camp de futbol, que agradeixin un jugador a la grada, que agradeixin un jugador. Llavors això també, bueno, curiós o no, ja ha fet mal la cara, estan sangrant de dintre, i clar, dius que ja lluiten de mig al camp, el que pot ser és que sobre encara de fora ens faci mal un jugador. Un segon temps en què dues errades en defensa del Palamós van ser aprofitades per un equip amb ofici com és el Sant Andreu. Javi Lezaun en el minut 55 igualava el partit i el salvatà Eloi Fontanell en el 70 completava la remuntada del conjunt de Nacho González, que també protestaria l'àrbitre per l'absurda expulsió de Dani Martí, segons l'acte per demanar un canvi que la banda no estava preparat. Somos conscientes de que el nivel de juego no es el que era hace 2 meses y también es verdad que ya estamos en la segunda vuelta y los partidos ya no son los mismos.